Vine, vine, vine cu ei, vine cu ei. Benvingut a Neu Bornesia. Mira, ompli aquest formulari. Necessitem que posi el seu nom amb dos cognoms, una firma i l'hora i la data de naixement. Disculpa, on dius que sóc? A Neu Bornesia. Jo sóc en Sergi. Ompli el formulari, sisplau. Otto. D'acord. Ara, si és tan amable, respongui amb tota sinceritat aquest examen. Si necessita el seu temps, aquí té un espai per omplir. D'acord. Contemplació 4. Atleta. Doncs en atleta et convertiràs. Ningú teniu com l'estat. Sisplau, ompli aquest formulari. On és l'aigua? Ah, que no et sona. L'aigua no hi és, sóc en Sergi. Va, ompli. Sí, no, no. Com si alguna vegada hagués un camionat. Perdona? Doncs si tampoc tarda ni un bot, ja pots sortir d'aquí. Que no som els que fem això, eh? No, no. No, no, res de queixar-se. Si no t'agrada, vés-te. I si no allà, tens cap on té. Que cap on té t'ho farà molt bé. Vinga, va, vés-hi, vés-hi, cap on té. Ah, pensava. Ja m'he perdut. Espera. Perquè m'entengui. Dius que estic a Newborn S.A., una oficina interdimensional que definirà el meu destí. Quants cops més t'ho haig d'explicar perquè ho entenguis? És que sembles tonto! Això és... Newborn S.A. O si ho prefereixes, l'oficina, vale, del senyor Destí. Molt bé. I jo sóc el Sergi. I no sóc el senyor Destí. Jo sóc l'encarregat de preparar-te per la vida. Jo decidiré què faràs a la vida. Ho has entès ja? Sisplau, digues que sí. Ai. Perdona per ser curiós. L'estàvem esperant. Ah, sí, cap problema, aquí el té. Estic aquí pel que vulgui, només que el vulgui. Tu què miràs? Molt bé, només faltaria que omplís això i... Bueno, següent, sisplau! Perdó, però seria possible que m'expliquessis per què ell ha estat enviat cap aquí i jo he estat enviat cap allà. Mira, si tens alguna queixa, vés-te'n a la teva cua. Següent! Sí, però és que la meva cua sembla que no vas ahir, aquesta. Benvingut, sisplau, ompli aquest formulari i estigui aquí pel cas. Perdó, que li estava comentant una cosa. És que només demano una mica d'ajuda. Mira, no sé si ho estàs veient, però estic atenent un tio. Ell ja ha estat bastant clar amb tu. Si tens qualsevol problema, te'n vas a la teva cua. Aquí no tenim lloc per gent com tu. Què? Gent com jo? Però això és indignant! Però és que... Ja, mira, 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 mira! Ja! Te l'ha parat de nou. Sí, a mi també, gràcies. Ah, tranqui, per això estem. Va, ràpid, tio, se'n fa cua.
¿Dónde estoy? ¿Qué es este lugar? ¿Qué pasa? ¿Que no sabes llegir? No em facis preguntes absurdes. No entiendo. Nom. ¿Qué? ¡Que me des tu nombre, cojones! A més de no saber llegir, ets sord, o què? Ostres, que no m'ho crec. No t'ho crec. Aquí molta estona. Oh, doncs mala sort, amic sense nom. Si no saps el teu nom, no podràs accedir al món sensible. Vinga, fora, ànima bruta! Següent, sisplau. Quina impaciència. Perdona, qui ets tu? Què fas? Aquí està. Eo, noia, t'estic parlant. Noia, eo. Aquí no posa nom. Per què? No sé, serà un error. No, no hi ha cap error. El teu amic és un il·legal. Ell volia abusar la seguretat del nostre sistema. I per culpa de gent com tu, els guardians no podem fer la nostra feina. No, no, jo sé que... Estic fart d'aquells que voleu profanar el mandat dels déus. Fora! Fora d'aquí! De seguretat, emporteu-vos aquesta escòria! No, jo només intentava fer el bé, però que no ho veieu? Per ajudar-lo, rebràs una sanció de 2 dies. Fins llavors, no podràs tornar al món de les illes del qual provens, ni tampoc accedir al control per entrar al món sense. Però què esteu fent? Que no, sisplau! Això et passa per menysprear els professionals. Mira, ara mateix, t'has convertit en còmplice d'un criminal, d'un alterador! Però que no ho veieu, que és innocent, no tinc res! Deixeu-lo, traieu-hi les mans de sobre! Et porto menjar. Tens sort? No li portem menjar a tot el món. Però això serà el meu portat. Estàs en una habitació d'aïllament. Les ànimes que posen en dificultat el funcionament de Newborn les portem aquí. Et dius... Hanna? No ens veurem fins demà. Hola, Hanna. Avui entrareu d'aquí, no? És el que em va dir el guardià. Has de menjar, en sentides-li. No, vull menjar, vull sortir d'aquí. És que això és injust, em van dir que avui sortiria d'aquí. No. Adéu, Hanna. No. No ens veurem aquí. No. Avui em toca sortir. No. Avui em toca sortir! Ah.
fugint. Tant l'habitació d'aïllament com la teva.